Bon dia. Avui he vingut a resoldre, no un misteri, però sí una dada que m'ha intrigat sempre. És que aquí sota, aquesta mola és atrevessada per un túnel per sota l'aigua, que l'he fet diverses vegades, i que mirant el Google Earth em sembla que fa uns 12 metres de llarg, però no he sabut mai exactament. Per tant, avui porto una cinta mètrica clàssica per mesurar-ho a la vieja usanza. A veure què em diu. El lloc és brutal, eh? Aquesta és un dels extrems del túnel. S'intueix fins i tot a l'esquerda, diguéssim, que l'ha provocat d'alguna manera. Per fer una apnea, normalment no arribes i la fas de seguida. Es necessita escalfar també, o sigui, anar fent diverses baixades de poca durada, poca profunditat, i anar descansant una mica i anar baixant cada vegada més, i el teu cos es va posant en situació i va aguantant una mica més. O sigui que aprofitaré ara l'escalfament i ara baixaré, li posaré la càmera aquí perquè em gravi com passo primer amb la cinta mètrica. Bueno, ara que he posat la cinta, vaig a veure quina fondària hi ha, que marca aquí la cinta mètrica, i llavors a l'altra punta també ho mirarem i farem les matemàtiques pertinents. Estic agafant fred. Ara està ple de paràgies, ara. Som-hi? Bé, ja hem vist a l'altra banda, marcava 5 metres de fondària i per tant allà començava els 5. Ara anem a veure a l'altre extrem del túnel, a veure què marca. Sembla que diu 17,80, no? Si l'altra banda diu 5, vol dir que la diferència són 12,80 metres. Tecnologia punta! I ara finalment vaig a mirar quina fondària hi ha en aquell costat del túnel. Sembla que 6,30 metres, no? Doncs sí, efectivament, fa una mica de baixada del túnel. Allà fa 5 metres de fondària, fa 13 gairebé de llargada i després 6,30 de fondària. Molt bé, amb tecnologia punta hem esbrinat la llargada del túnel i les fondàries dels dos extrems.